masies. Forats a roba estripada. Llaurem terres, no són nostres. Collim fruit sense menjar-ne. La mà pren la panxa buida. Foc encès, però l'olla és flaca. Una col per a 10 boques. Crits de nens ploren de gana. Ser un serf és morir, no és viure. A les gleves vida sagra. Homes rendits, dones seques. La mirada derrotada. Música al castell. Hi ha dansa. Música tot l'any, no para. Quin lluïment les senyores. Els amos, quina elegància. Senyors, els senyors conviden. Senyors feudals, noble raça. Tots ells amos de remenses. Festes, danses, convidades. Quines taules tan servides. El que no es mengi, es llença. El vi és dolç com l'amor jove. Els licors forts com espases. Tots els anys hi ha taxes noves. Impostos com caixalades. Impostos rics, a gent pobra. Amos cruels i vils i lladres. 6 mals usos, 6 suplicis. 6 lleis farcides d'infàmia. Nets d'esclaus som els remenses. Només som bèsties de garra. L'oprobi del dret de cuixa. Les donzelles deshonrades. Diuen dret a una indecència. Maleïdes lleis que ens manen. Passa l'amo, por d'espases. Passen guàrdies, por de llances. Algú no paga per Festa? Les masmorres preparades. Els guàrdies, més vils que els lladres. Els guàrdies, pitjors que els amos. Som fills de pagès, però ens roben. Mai es farten d'atracar-nos. Veus rebels a cau d'orella. Paraules de foc a l'aire. Els mercats compren protestes. Els aplecs entonen ràbies. Els pagesos es conjuren a ser punyals, a ser dalles. A sumar fúria amb la fúria. A acabar amb la vida magra. Unim la gleba de remenses. Triem síndics per nosaltres. Jurem per Déu i la Verge no pagar als amos cap taxa. I els cruels butxins a la terra? I els nobles vetllant pels mati. No volen tractar amb la púrlia. No volen pactar cap canvi. Escolteu quina supèrbia. Jo no parlo amb miserables. Perseguiu tots els que es queixen. Cel·les a presons no en falten. Escolteu l'infant Enric, mal lloctinent de la pàtria. Ompliu de forques les places. Caceu rebels per penjar-los. Escolteu el bisbe Joan, propietari de comarques. És pecat servir els remenses. Excomunico els que hi traten. Fins que al nord de Catalunya la revolta encén les flames. El valent Pere Joansala jura la creu i l'espasa. Quanta fe brota a la terra. Quanta esperança s'inflama. Es molen fals punys aixades. Alcen l'ànima i los talles. Joves de tot Catalunya s'afegeixen a la brega. Assalten castells i torres. Deslliuren homes i terres. I l'ardit Bartomeu Sala, més llest que el gran Alexandre, baixa el Vallès amb la tropa. Posa dempeus la comarca. Germans amb germans remenses. Ombres nocturnes armades. Tots són còmplices i ajuden. Surten armes amagades. Fins que els senyors decideixen esclafar la rebel·lió. L'exèrcit de la noblesa entra al Vallès cremant tot. Bartomeu aplega els homes al país que més coneix. A Montornès, el seu poble, als peus de l'antic castell. Com que hem de lluitar, que sigui al costat de nostres cases. Com que hem de morir, que ens matin sobre la terra estimada. 4 de gener gelat. Gela el vent i gela l'ànima. Olor de mort a les boires. Grinyols de dolor a l'aire. Els remenses s'atrinxeren als pendents de la muntanya. De les runes al castell fan un fortí inexpugnable. Bartomeu ordena files i corregeix les mancances. Sobre valor, manquen armes. Falten fletxes, no coratge. No tenim cavalls de guerra. Poques llances! Menys espases. Defensarem les famílies amb puny. Amb bastons! Amb bales! Sentiu els tocs dels tambors? Els tabals de la batalla. Per Mollet i Montmeló ja s'acosten les esquadres. Mans com urpes als remenses. Nervis estirats com cables. Mirades plenes d'història. La decisió ens agermana. Batallons vestits de ferro. Els soldats carregats d'armes. Ballesters, arquers, llancers. Espases assedegades. Capitans devots de sang. Oficials cruels com pirates. Han prohibit fer presoners. El raure la mala raça. El general cop en mà veu victòria assegurada. Per matar uns pagesots no caldrà cansar-se gaire. Els capitans és un joc. Més fàcil que caçar guatlles.
Els soldats tanquen apostes de qui matarà més rates. De bon matí han repartit l'aiguardent de les batalles. L'aiguardent dona valor als mals carrers de soldada. Els han promès bon botí quan acabi la matança. Els permetran saquejar els pobles de la comarca. És la paga dels soldats. És gent de mort i d'ultratges. Són assassins d'uniforme. Són feres endimoniades. Trons que espanten al migdia. Sobre el Vallès canonades. Salten roques rebentades. Tremola el sol i s'amaga. Els soldats pugen remissos als pendents de la muntanya. El pes de les armadures els fa renegar de ràbia. Com serps piquen les remenses. Com escorpins els ataquen. Mosseguen com llops furiosos. Claven les urpes com àguiles. Tempesta de gent resolta. Cos a cos, arma contra arma. Volen pit damunt de pit. La sang raixa barrejada. Els soldats, desconcertats per tot un bosc que els ataca. Morts a terra com titelles. Han mort per servir als amos. Capitans que presumien masteguen derrota agra. Els guerrers fugen, deserten. Cavalls sense genets que escapen. Els crits de triomf dels pagesos han fet cantar la muntanya. Els llops sudols de victòria. Vols d'eufòria alçant les àguiles. Llàgrimes pels herois morts llisquen entre les rialles. Tants ulls apagats per sempre per conquerir l'esperança. Bartomeu puja al castell amb el pendol de batalla. Bandera negra rebels, xopa de sang indomable. A les granges i masies, mares i esposes resaven. Veuen la bandera al vent i els cors omplen d'esperança. Els herois tornen a casa. Els esperen abraçades, entre llàgrimes de dol i rialles de gaubança. La victòria dels remenses, la història ha girat sencera. Els senyors ara ja saben que la derrota els espera. Fins al rei Ferran II vol resoldre la baralla i envia un missatger a imposar pau immediata. Seu a tractar amb els remenses. Amb els síndics de la gleba. Amb els delegats pagesos que els rics no volien veure. I ordena a la noblesa que acabi amb les represàlies. Que seguin a negociar com persones assenyades. A la gran vila de Mer, síndics de tot Catalunya acorden signar la pau amb els termes que es consulten. I un cop els acords pactats, el rei fa anar a les dues bandes Al convent de Guadalupe, on hi tenia l'estada. Bartomeu i els altres síndics s'hi presenten plens d'ufana. Una victòria dels certs, ningú l'havia escoltada. La sentència arbitral amb els mals usos acaba. I aboleix el feudalisme a les terres catalanes. Però vet aquí que el rei imposa un cruel punt d'ordre. Condemna a mort els 70 dirigents de la revolta. i escolteu com és de gran la glòria d'aquells herois. Tots els síndics van signar la seva condemna a mort. En el document firmaven la victòria dels remenses, la pau que 10.000 valents havien mort per mereixer. Van tornar a Catalunya amb el salconduit reial. I com delinqüents o lladres es van haver d'amagar. I va ser 6 anys més tard que amb la pau consolidada el rei Ferran va signar l'amnistia desitjada. Bartomeu va tornar a casa, a Montornès, al seu mas, ara com un pagès lliure, sense cadenes feudals. Però no tots aquells herois van tenir aquesta sort. Altres van ser detinguts i penjats com lladregons. Mentrestant a Catalunya la vida havia fet un tomb. La fi dels mals usos duia benestar per a tothom. Ara val la pena viure. És nostre el nostre treball. Els senyors ja no ens manen. Que bo és viure en llibertat. Amb les armes fem arades. Amb els ferros plantem blat. Hi ha alegria a les magalles. Els volants ceguen tant sant. Mireu els ceps com prosperen, adobats en llibertat. Quanta flor a les oliveres que es reguen amb dignitat. Amb el seu triomf impossible, els remenses catalans van ensenyar a tota Europa com finir el règim feudal. Van ser milions els pagesos al llarg dels segles següents que van copiar el camí per als remenses oberts. Si avui Catalunya és lliure, si ja no hi ha ni serfs ni esclaus, ha estat per la seva lluita. Ningú els ho va regalar. Si avui Catalunya és rica, si no hi ha terratinents, és pel valor d'aquells homes que van capgirar el seu temps. De la revolta remensa ja fa prou més de 5 segles.